És dir, jo no me sento pas, vull dir, me sento com a ciutadana i com a formant part d'una comunitat pública, que el que hem de fer és donar exemple. Si Sanitat ens demana que fem una cosa i els universitaris no la fessin, quin exemple donaríem a la societat, no? Per tant, jo el que entenc que tots voldríem estar presencials, això no prima que tots puguem manifestar que entenem que per la, diguem-ne, la distància no és el mateix que la presencialitat a distància i que hem de treballar-hi, però això ens hem d'adaptar al que ens demanen. Si tots realment féssim el que hem de fer, probablement aquests 15 dies seran, o aquestes 2 setmanes i una mica més, seran efectives. Aquests 15 dies seria perquè ens quedem a casa i sortim el mínim possible, i això és el que voldria jo encoratjar que fessin els meus estudiants, no? Per què? Pues perquè la idea era no interferir amb la mobilitat de la ciutadania que ha d'anar a treballar, i per tant, si no omplim l'autobús, molt millor, i si no omplim el metro, molt millor, i si no vaig amb cotxe sense mascareta amb els meus companys perquè no controlo, també molt millor, no? Jo crec que totes les universitats ara juguem amb avantatge, perquè penseu que hem habilitat les nostres aules amb càmeres. És a dir, ara un professor nostre, potser avui mateix, ell sol ha estat a classe i ha fet la classe des de l'aula, sol, amb la càmera, i l'ha pogut fer perfectament utilitzant la pissarra i tot el que més. És a dir, hem col·locat més de 200 càmeres, hem tingut unes tablets perquè es pugui dibuixar i projectar l'hora. És a dir, ara estem, no com abans, estem molt millor i més equipats que abans. Bueno, nosaltres ja hem, la resolució que vaig fer com a rectora, ja vam apuntar que les avaluacions es tenien que anar a distància, les que es pogués, les que no, doncs a lo millor es tenien que posposar dintre del calendari. Però clar, si ja hi havia prevista, doncs el que es pot fer és aplicar el mateix criteri que vam aplicar al segon quadrimestre. I si no, doncs aplaçar l'examen perquè quan pugui ser, més endavant, pugui ser presencial.